Aquest agroturisme, que forma part d'una cadena internacional d'establiments de luxe, és un dels primers de Menorca que ha obert les seves portes el passat 25 de juny. Inaugurat l'any passat a mitja temporada, enguany tampoc no ha pogut començar a fer feina a l'abril, com tenien pensat, però des de fa 3 setmanes les reserves no aturen d'arribar. Amb 43 habitacions esperen molts clients francesos i anglesos, però enguany també molts visitants espanyols. Este verano, julio, pensamos que nos vamos a hacer 60% segurísimo y agosto es un mes increíble. Hemos recibido un montón de peticiones y vamos a tener cerca de 100% de ocupación. 90% estamos casi seguros que será la situación. Y esperamos también que septiembre y octubre, hasta el fin de octubre, vamos a tener un éxito también. Precisament l'allargament de la temporada és la lluita actual de l'Associació Hotelera de Menorca. Estan organitzant trobades bilaterals amb turoperadors i aerolínies per d'aquí a 2 setmanes per tal d'aconseguir reserves fins al 30 de novembre. Es un año perfecto para intentar arriesgar y intentar llevar más allá la temporada turística, pero encima de la mesa tenemos el posible rebrote y sobre todo tenemos la marcada estacionalidad de nuestro mercado nacional y veremos qué pasa con el mercado inglés, que es el que realmente ayuda a desestacionalizar en Menorca. A Menorca finalment obrirà aquest estiu el 30% de la planta hotelera. 131 establiments dels 397 associats a SOME figuren al catàleg d'allotjaments disponibles que la patronal ha publicat per informar els turoperadors. L'augment dels darrers dies s'ha produït gràcies a la pròrroga dels ERTOs, que ha animat molts empresaris a posar en marxa els seus establiments.